València ha sigut designada per la Unió Europea com una de les 100 primeres ciutats de tot el continent en ser descarbonitzada per abans de 2030. Això és una gran oportunitat per avançar en la sostenibilitat i per avançar en la lluita del canvi climàtic, però també és el major repte al que s'enfronta la ciutat en els últims anys. Genera un sentit de pertinença com a ciutadà i una motivació per a impulsar la transició ecològica, que és una oportunitat que no podem deixar passar. Per això hem creat el meu barri en transició, anar als barris, anar a aquests diferents districtes de València per a parlar amb la ciutadania. Els processos participatius el que faciliten és que qualsevol persona senta que pot participar en definir quina vol que siga la realitat de la seva ciutat. I com poden col·laborar des de les seues famílies, des del seu treball, des del seu dia a dia en la descarbonització de la ciutat de València. Vaig inscriure perquè em pareix superinteressant, no? Poder compartir i també proposar coses, aprendre què és el que es pensa. La veritat és que estic molt contenta d'estar ací. Hi ha molta gent del barri, també de fora del barri, i estem això parlant del que volem i el que no volem. I crec que l'idea és tractar diversos temes com transport i economia i tal per a veure de quina manera podem millorar i evolucionar. No puc dir més de la satisfacció que tinc de poder estar ací parlant amb tota aquesta gent que també està molt interessada en el bé comú que tenim ací al barri. Aquest sentiment de comunitat que hem viscut durant tota la jornada és algo que ens emociona i que creiem que és la base necessària per a seguir donant passos en aquest camí. I m'agradaria que no es quedés així i que es faça en altres barris de la ciutat, no? I que molta més gent pugui estar implicada i que siga ben comunicat. Pense que parlant s'entén la gent i que podem aconseguir un barri millor. El que som capaços de generar és que les persones entenguen les distintes realitats que es viuen a una ciutat. Crear sinergies, fer una transició energètica, compartir amb el veïnat i entre tots avançar cap a la València descarbonitzada, cap a la València saludable i cap a la València sostenible. Estem a gust on estem i volem construir un barri encara millor.